El concepte de fisioterapeuta és la rehabilitació dels pacients que estan aquí, ja poden ser aguts o crònics, des de trauma, reuma, respi, cardio, vull dir, al final fem la rehabilitació de tot i molts dels pacients tenen pluripatologies. Aleshores és una miqueta adaptar-se a les condicions del pacient. Pot vindre un pacient per una fractura de fèmur, però també té una demència, pot agafar una pneumònia, aleshores has de saber reestructurar el pla de tractament per poder donar-li el millor servei que tingui que tindre. Al final, jo és el que els dic sempre, que molts d'ells els veig més que de la meva pròpia família, aleshores entres dintre d'una dinàmica que també ja no només fas una rehabilitació, sinó que també li preguntes què i com estàs, i si saps que li agrada el futbol, doncs ja parleu d'això, o si saps que té una neta que li agrada molt parlar de la neta, doncs també parles, vull dir, fem una miqueta de tot aquí.